Bienvenidos a Conexión CTM. En este programa introducimos un cambio apreciable con respecto a programas anteriores, que en lugar de tener lugar en un estudio cerrado, alrededor de una mesa redonda charlando, nos trasladamos y les invito a visitar el CTM y poder explicarles in situ el tipo de trabajo que se realiza y que conozcan un poco también a los investigadores que en este centro desarrollan su trabajo. Para ello vamos a empezar en un primer programa a presentarles la parte de los materiales metálicos y la tecnología de materiales y cómo la estudiamos. Nos acompaña para ello el doctor Daniel Casellas, ya conocido de otros programas, ha estado invitado a mesas redondas de este programa anteriormente, pero ahora estamos ya en la realidad del laboratorio y yo había pensado, no sé qué te parecerá a ti, que eligiéramos una pieza del automóvil y ver cómo la analizamos, cómo la estudiamos, cómo la desarrollamos i què aportamos a la tecnologia de la misma des del CTM. Perfecte, és un tema en què estem treballant des de ja fa anys, reducció de pes, selecció de materials per transport, per tant crec que és un tema que us podem ensenyar des de dintre com l'abordem i quines solucions posem. Per tant, benvinguts, sisplau. Antes quizá de pasar, podemos utilizar este cartel, sí. Quizá para ver esto es lo que se conoce, es el chasis o la estructura automóvil sin carrocería, el esqueleto del automóvil, y la pieza que vamos a elegir luego a posteriori para estudiarla no es esta misma, pero es una similar, es lo que se llama el montante B, esta de aquí, que es la que aguanta el impacto lateral. Y es una pieza de seguridad y crítica en el automóvil, que tiene que tener unas propiedades muy peculiares. Estarem una hora investigant per què aquesta peça, com la fabriquem, com l'inspeccionem i quines solucions proposem. Per tant, novament, benvinguts al CTM y comencem amb el programa. Pues vamos para allá. Bueno, Daniel, ya estamos en el taller y me has traído aquí. ¿Qué tenemos? Bueno, tenim com a exemple el programa d'avui, que us volíem explicar, és una peça d'aquest estil. És una peça que tots nosaltres ens hi trobem cada dia quan entrem al cotxe, d'acord? Això, si ho poséssim bé, quan entro al cotxe m'assento, és aquesta peça que queda aquí darrere nostra, entre el seient i la part dels ocupants de darrere, i com podeu veure és una peça de seguretat, oi? En cas d'impacte, el que volem és que això ens protegeixi. Protege del impacto lateral, ¿no? L'impacte lateral, volem que això ens sigui molt resistent. Si nos embiste un coche por el lado, es la que aguanta el impacto. Correcte, és la que primer para el cop lateral. Se llama montante B, ¿no? Això és un montante B en castellà, un B-pillar en anglès, i la seva funció és purament de seguretat. I, òbviament, reducció de pes, perquè això fa uns anys era bastant pesat, ara, si ho vol aixecar, això pesa bastant menys. Pesa menos. És ferro, evidentment, però pesa... ¿Y qué originalidad tiene? ¿Qué novedad trae esta pieza? La novetat és que això es fa d'un sol cop. Això partim d'una xapa plana, com ara farem una petita demostració a la nostra planta pilot, però partim d'una xapa plana que s'escalfa en un forn i que, com que està a temperatura elevada, és fàcil de donar-hi aquesta forma, però en el procés, a més de donar forma, adquireix moltíssima resistència. I per tant el podem aprofitar com un element de seguretat. Es un acero nuevo. És un acer relativament nou. Bueno. Els acers porten 3.000 anys, no? I és un acer de desenvolupament i que des de l'any 2000 aproximadament s'estan fent ja cotxes amb aquesta tecnologia. Eso es algo que mucha gente no se imagina, que todavía hay aceros nuevos y con propiedades nuevas que hace 10 años no se conocían. I més que en vindran en els propers anys. Hay quien dice que el 75% de los aceros que se utilizan ahora, hace 15 años no existían. Probablement, exacte. I més que en vindran, com hem dit abans, no?
I part de la nostra feina és contribuir a que això passi, que aquests acers que estan en un handbook, en una aceria, passin a un cotxe, a un tren, a un vehicle. Y bueno, esta pieza está relacionada con esta especie de línea piloto que tenéis aquí montada. Sí, una planta pilot que ens permet a nosaltres fer nous desenvolupaments, provar nous materials, però també verificar rendiment de processos. M'agradaria que els responsables de la línia, que són en Jaume Pujante i en Ricardo Hernández, ens ho poguessin explicar. Nos lo explicasen un poco. Jaume y Ricardo, sois los responsables del funcionamiento y puesta en marcha de esta línea piloto. ¿Qué buscamos en ella? Què hacemos? El que volem fer amb aquesta línia pilot és poder reproduir a escala laboratori el que és el procés industrial d'estampació en calent. Llavors, en el procés, com veiem una miqueta muntat aquí, partim d'un material en cru. El material en cru és un material tou, es pot deformar fàcilment. A ver. El que volem aconseguir... Todavía conservo... El que volem aconseguir és passant aquest material pel forn, escalfant la temperatura de 900 graus, aconseguint que austenitzi, el passem després a la premsa i a la premsa el formem, li donem la forma i li donem el tremp en el mateix pas. De manera que podem aconseguir una forma complexa com aquesta, però amb una resistència molt alta, que és el que es necessitaria. Ten cuidado que yo soy fuerte, ¿eh? No... Imposible, ¿eh? Per peces de responsabilitat mecànica. Amb la línia pilot el que volem fer és poder reproduir tot el procés, amb totes les complexitats que té a escala laboratori, per poder introduir novetats en el procés, poder introduir desenvolupaments nous, per poder fer les proves pilot abans de traslladar-les a la indústria. Por lo que veo, lo que hacéis es más el proceso de calentamiento y enfriamiento en molde y transformación, pero la forma no. O sea, no hay estampación en sí mismo, sino... Ara mateix encara no. El dispositiu que tenim muntat fins ara, que ara us explicarà el Ricardo, el que estem fent són simplement proves d'escalfament i tremp, per després poder tenir una xapa plana trempada. El següent pas, que és el que hem de començar a fer l'any que ve, estem fent una sèrie d'inversions bastant importants en aquest sentit, és ja poder ser capaços de formar peces, components amb geometria no molt complexa, per poder començar a fer proves més reals. Está bien. Esto lo hacemos porque estamos en colaboración con la industria automóvil, etcétera, ¿no? Y proviene además parte de nuestra experiencia de un gran programa anterior en el que ya participamos con grandes empresas del automòbil. Van començar a treballar amb estampació en calent tal com es va començar a treballar amb estampació en calent aquí, en un projecte molt gran que va ser Forma Cero, en col·laboració amb SEAT, i a partir d'aquí hem seguit treballant, ens hem obert també molt en col·laboració amb partners europeus, hem treballat amb aceries, amb les aceries més grosses a nivell europeu, amb els principals formadors a nivell europeu, i a partir d'aquí hem estat mantenint-nos al cutting edge de la tecnologia. Te lo iba a preguntar, pero ya lo has dicho. O sea, estamos en el cutting edge. Estem al cutting edge. Está bien. No sé si podem dir els noms dels col·laboradors, però... No insistamos. ¿Podríamos ver funcionar un poco la planta piloto? Sí, sí. Es una planta que ahora mismo yo pienso que no hay ninguna similar, porque es para hacer estampación en caliente de forma continua, y esto se hace de forma discreta, ¿no? Lo habitual es que del horno sale una chapa, entra en una prensa donde se le da forma y se hace el tratamiento térmico. Pero en este caso lo hacemos de forma continua. Hay una bobina del material original que entra con un alimentador, entra en el horno se le da el tratamiento térmico que se acaba en la prensa. Para verlo funcionar, pues Jaume, si me quieres ayudar, necesitamos que le des a este botón 5 veces. Y yo voy a hacer bajar la prensa. ¿Vale? Quan diguis. Lo que se ve es como el material que está de color rojo o naranja, porque está cerca de 800 grados, pues baja la temperatura de forma muy rápida y con eso conseguimos que endurezca el acero. Y ese es el proceso que estamos utilizando actualmente. Bueno, Daniel, ya hemos visto un poco
la línea piloto en la que simuláis las condiciones de fabricación de piezas como esta. Obviamente, de momento, como nos ha explicado, todavía no podemos hacerlas, las haremos en un futuro, algo por decirlo. ¿Cuál es el próximo paso? Supongamos que hemos fabricado la pieza, ¿cuál es el próximo paso? Bé, el següent pas és verificar que tot això és correcte, que compleix els requeriments que esperem en el cotxe, que sigui resistent, que tingui la duresa adequada, que es pugui unir a la resta d'estructura. I per fer això no podem agafar una peça i ens l'emportem ni un microscopi ni una màquina. Hem d'extreure provetes, proves petites, vol dir la paraula proveta, i per tant el que farem ara serà el corregut que tindria aquesta peça dintre del nostre laboratori, és a dir, extreure mostres de les regions d'aquesta peça i posteriorment passarem als diferents laboratoris on estudiarem les seves característiques mecàniques, físiques, químiques, etc. Muy bien, pues vamos para allá a ver cómo Som-hi. hacemos todo esto. Som-hi. Bueno, Daniel, ¿dónde estamos ahora? Doncs estem al taller de preparació de mostres i extracció de mostres, que és un dels nostres punts principals després de un cop tenim feta la peça i que volem als altres laboratoris, és imprescindible una bona extracció i preparació, i per nosaltres és vital per començar el procés. Estic aquí amb en Jonathan i amb en Salva, que són els que treballen dia a dia amb tot això, amb treure mostres petites de mostres grans. Salva, explícanos un poco, ¿qué tipo de probetas sacáis de aquí? Más que nada hacemos probetas para ensayos de tracción. Y, Por ejemplo, esta, por ¿no? ejemplo, esta sería una. Que luego ya veremos cómo se prueba Y en la luego máquina de ya se tracción. verá exactamente, ya se verá en la máquina. Pues nos traen aceros, sacamos el rectángulo. Y esto, como hemos visto, es un trozo extraído Exacto, de cualquier... de donde se pueda de la probeta, porque no en todos sitios se puede sacar, hay que elegir dónde sacarla, etc. Y tiene que ser, a pesar de todo, representativo de la pieza, ¿no? Sí, sí. Y esta básicamente es la faena que hacemos aquí en el taller. Com ho fem això, Jonathan? Quins tipus de recursos tenim per extreure això? Per fer aquest tipus de provetes de tracció normalment utilitzem la fresadora. Tenim uns programes determinats per cada geometria que demana el client i en funció de la geometria, radi final que vol, introduïm el material a la fresadora i una vegada s'ha acabat el programa obtenim la proveta de tracció que passa a fer l'assaig final. Hay que decir que un taller de mecanizado es fundamental en una empresa metalúrgica, pero que no tiene, como los espectadores verán, un glamour enorme, porque es un sitio donde se genera viruta, polvo de hierro, y mantenerlo limpio requiere de un esfuerzo continuo. Y además, nuestro laboratorio es un laboratorio a medida nuestra. No es los que conozcan el tema se darán cuenta que es un pequeño laboratorio, taller mecánico, pero que para nosotros y nuestra finalidad es suficiente. El glamour el tenim no en el tamany de les màquines, sinó amb la gent que ens treuen coses espectaculars. Això, com hem vist abans, les peces que són molt dures, i quan nosaltres volem extreure provetes de llocs estranys, perquè us demanem coses rares, a vegades, us demanem, l'avui, no d'aquí, que és molt gran, no, l'avui d'aquí dit no sé què. Y miniaturas, cosas... Miniatures, exacte. Llavors vosaltres sou els que us heu d'esbarallar i aconseguir. Ens hem d'encarregar de treure el que ens demanen de la millor manera possible. Correcte. Sí. Bueno, ya tenemos las probetas. Exacte, aquestes. Vamos ahora a ensayarlas. Les emportem, no? Nos emportem para ensayarlas. Cap allà. Marc, aquí es donde torturamos a los metales y los llevamos a su límite de resistencia. Sí, nosotros... ¿Qué máquina es esta y qué hacemos en ella? Es una máquina de ensayos universal, que fa tot tipus Eso de universal suena muy... ¿Se pueden hacer muchas cosas en ella? Sí, es pot fer assajos de tracció, assajos de flexió i assajos de compressió, diferents tipus de materials. També podem muntar components en aquesta màquina, com per exemple. ¿Qué estamos haciendo ahora? Ara farem un assaig de tracció amb una xapa. Chapa extraída del probeta. material que antes la chapa que hem extret hemos al preparado en el taller Exacte. y esa probetita está agarrada en esas mordazas, Ara es ¿no? tracta de verificar que aquesta proveta, Marc, que arribi fins als més o menys 1.500 megapascals, vale? Que és alta resistència, pot ser. Y esta máquina, por lo que veo, la probeta está agarrada aquí, en detrás de las mordazas, y este brazo
se mueve, ¿no? Esta grada, este es fijo, este se mueve. El braç de sobre, bueno, als laterals hi ha 2 visos sense fil i el capçal es desplaça cap amunt amb una velocitat. Y es lo que estira la proeta. Segons una velocitat. Y eso nos da, medimos el desplazamiento. Y la carga que le estamos aplicando, ¿dónde la medimos aquí? Con la célula de carga. Que es esto de aquí, ¿no? Y obtenemos una curva. Tenim una curva de tensió de formació que elaborem en aquesta gràfica i el que dona aquesta curva és la ductilitat del material i la resistència del material. A rotura i a... Ho tenim tot, com veieu, ho tenim preparat per observar. És a dir, no n'hi ha prou amb trencar, Marc, sinó que cal observar com es trenca. Cada vez más los ensayos también son visuales. Es importante grabar cómo se inicia la rotura, cómo progresa, etc. Aporta moltíssima informació. Saber on, com i quan ens aporta molta informació. Aquest videosensòmetre el que mesura és les dues marques que hi ha allà pintades en blanc. Que és des d'aquí? Sí. Allà pintades en blanc i el que mesura és la deformació. Tot el dret de l'assaig. O sigui, la premsa ha de sincronitzar dades d'esforç a la màquina amb dades de deformació. Amb aquest videosensòmetre, perquè en aquest cas ara mateix no disposem d'un extensòmetre de contacte i hem de fer aquesta manera. Molt bé, doncs Trenquem, no? trenquem. Doncs. Endavant, Marc. Ya se está moviendo, ¿no? Ara estem en zona elàstica, concretament, i en aquesta zona el material, si deixéssim d'aplicar càrrega, retornaria a la seva posició inicial. Veo que tienes en tu mano, David, una probeta un poco peculiar, Sí. de un ensayo también un poco distinto a los convencionales. ¿Puedes explicar un poco de qué va? Sí, estas probetas son probetas entalladas para realizar unos ensayos de trabajo central de fractura. Lo realizamos en las máquinas de tracción, muy parecida a la que hemos visto antes. Y esto es lo que sirve para caracterizar la tenacidad de fractura de un acero, de un metal. Los espectadores no creo que estén muy familiarizados con el concepto de tenacidad de fracturas. Si podríamos dar una pincelada. Sí. El que podem explicar és que aquest assaig és un assaig ad hoc que hem fet específic nosaltres, aquí a Manresa, per reproduir condicions on un material metàl·lic, una peça, s'esquerdi o es trenqui. Quan ens passa això principalment? Doncs ens passa en casos d'un impacte d'un cotxe, la peça que hem vist pot sofrir esquerdament, o durant la formació de la peça, quan fem un punxonat, quan fem un retall lateral, que apareixin esquerdes. Doncs amb en David hem pogut relacionar tots aquests comportaments d'una peça en servei amb un assaig de laboratori. I escurcem el temps, perquè un assaig de crash triga setmanes. Un assaig d'aquests, com David explicarà, triga minuts. És un assaig específic i que la gràcia està en preparar, David, la gràcia està en preparar això i en, com ens ensenyarà en David, pintar per observar. Com hem dit abans, és important observar els assajos i això és una tècnica que fem servir per mesurar de forma remota la deformació. Com ho fem això, David? Això es pinta un patró, en aquest patró ho gravem amb unes càmeres especials i mitjançant el software que tenim allà darrere, aquí el que fa aquest software és calcular la deformació acumulada durant l'assaig. Podem... I, Sí,
y se observa cómo se propaga las grietas a la rotura, ¿no? Que una imagen la tenemos sobreimpresa en la pantalla. Exacte, una imatge va més que mil paraules i en aquest cas ens serveix per seguir en tot moment de l'assaig quina és la deformació durant la fractura, la deformació abans de la fractura i per tant és informació valuosíssima per predir comportament. Està en marxa l'assaig. Estos colores que se ven en la pantalla, ¿qué son? Son bonics, pero aparte de eso, ¿qué significa? Em poso aquí. Esto lo que nos indica es el nivel de deformación, porque aquí vemos las zonas rojas donde más se acumula la deformación. Esto es un fondo de entalla, ¿no? Sí, esto sería la forma donde están las entallas, que se puede ver aquí. Ajá. Y aquí vemos la zona donde se va acumulando la deformación. Esta junta es la zona central, hasta que finalmente la probeta rompe. Esto es de un ensayo anterior. Sí, este es el ensayo. Digo, porque si rompen el PC pero no rompen la realidad, Sí. algo no funciona. Este es el ensayo que hemos realizado. Ya roto. Ese clic característico de la rotura. Tens alguna mostra trencada perquè puguem veure... Què en fem ara? Això són mostres que s'ha trencat el material, estava unit així per aquí dalt i l'hem trencat. Què en fem d'això ara, David? Perquè ens mirem què en fem de les superfícies de fractura. Bueno, la superfície de fractura el que fem és analitzar-la, la deixem i busquem tipus de fractura, busquem inicis de fractura, bàsicament, analitzem la superfície. O sea, por analizar la superficie te refieres a mirar Això d'aquí ens mirem. eso de aquí, eso en el microscopio electrónico que veremos luego. Exacte, en el electrònic veurem com es veu això a milers d'augments. Y según el aspecto ha roto de una forma o ha roto de otra. Está bien. Pues muchas gracias, David. Seguimos el recorrido torturando probetas. I ara què? Les fatigamos? Ara anem a fer el que hem fet ara amb un cop, ho farem amb milers de cops, a veure com es comporta. Gràcies, David. Bueno, en los últimos tiempos la gente se empieza a familiarizar con el concepto de fatiga de los materiales. ¿En qué consiste, aunque la palabra les suena, en qué consiste y cómo la estudiamos? Bé, com bé diu el nom, la fatiga és els materials, és un trencament o una falla no esperada, avançada, perquè el material s'ha cansat. D'alguna manera, durant el seu procés d'operació, passen coses dintre de l'estructura microscòpica del material, provoca canvis irreversibles que acaben produint una fallada. El 80% de falles d'enginyeria, són per fatiga. Parlo d'avions, parlo de ponts, parlo de fallades importants d'enginyeria, són causades per fatiga. Aleshores, gran part de la nostra activitat està relacionada amb això, amb anticipar-nos a les fractures per fatiga. Llavors necessitem tenir equips. O sea, se puede conocer, se puede saber cómo se fatiga un material. Es pot conèixer, se puede prever y predecir. Es pot predir. La nostra feina és anticipar, primer que no passi, i si ha de passar, en quan ha de passar per poder provocar canvis. Aleshores, el que tenim aquí són màquines per fer assajos a nivell de laboratori, com hem vist abans, assajos controlats i que podem incidir sobre els seus resultats o sobre el que estem assajant. I en aquest cas en concret el que estem fent és unes mostres com que teníem abans, amb totes les talles. En Sergi està fent assajos de fatiga per propagar les càrregues aquí, no, Sergi? I aquí, en aquest cas, en aquest equip, el que intentem fer és aplicar càrregues repetitives amb molt alt número de cicles a una velocitat molt alta, i aquest és un equip de ressonància, i això vol dir que ens permet carregar i descarregar la proveta moltes vegades per segon. En aquest cas estem al torn d'unes 80-100 vegades per segon, uns 100 hertzos. És a dir, fem càrrega-descarga 100 vegades per segon. Porque muchas veces las roturas se producen al cabo de millones de ciclos de cargar y descargar, cargar y descargar. Quan no s'espera, és a dir, quan no esperaria que passés res, pot aparèixer la fatiga de forma sobtada. Milions de càrregues-descargues, exacte. I aquí ho fem, Sergi, ho fem amb hores, no? Sí, exacte. Amb alta velocitat, i això en unes hores ho tenim.
Yo veo que sé que los aviones están diseñados para cambiar piezas cada X horas para evitar que las posibles grietas de fatiga se propaguen. Cada vez me gusta menos volar. Menos, No me acabo de fiar, a pesar de ser un materialista, no me acabo de fiar de los ensayos de fatiga. Ens podem fiar dels de fatiga. Sí, nos podemos fiar. Y vuelo, y de hecho vuelo mucho. Sí, i podem seguir volant, inclús en temes de ferrocarril, per exemple, estructura civil. Estem treballant nosaltres pel món de ferrocarril també, pel món del transport en general, i bé, és un camp en el qual ens sentim molt còmodes i estem tenint moltes feines. Esta es la máquina que utilizamos, ¿no? Exacte. Que fa molt soroll. Sí, en aquesta... Y por eso la tenemos enjaulada aquí para aislarla. Exacte. Podem engegar-la, a veure com Podem engegar. funciona, Sergi. Què està passant ara? Ara el que està fent és un 96 Hz, 96 vegades per segon, ens està carregant i descarregant la proveta per tal que en aquesta zona on tenim menys material doncs ens creixin unes petites esquerdes. O sea, aplica y desaplica, aplica y desaplica, ¿no? Carga. Exacte. Y eso es una velocidad 100 vegades per segon. 100 vegades por segundo. I les hem de mirar, les esquerdes, què és el que fem? Les engeguem mitjançant el software, les controlem o bé òpticament i anem controlant doncs, aquest creixement sigui controlat per tal d'obtenir doncs, aquestes dues esquerdes. Bueno, Trencarà aviat, ens esperem o no sabem, no? No, aquesta en aquest cas no esperem que... Fatigues així, trenqui. no saps mai quan... És una mica una loteria. Molt bé. no me digas eso, que dejaré de seguir volando en aviones. Loteria controlada. Molt bé. Pues gracias, Sergi. Molt bé. Seguim. ¿Seguimos? Molt bé. Vale. Bueno, en el comportamiento mecánico de los aceros, las condiciones ambientales y cómo las influyen en ellas es muy importante. Pequeñas cantidades de elementos tan tontos como el hidrógeno pues pueden afectar enormemente Un gran problema en servei. y causar un gran problema en servei de roturas catastróficas, etc. De fet, les peces estampades en calent són molt sensibles a la presència d'hidrogen i això la Sílvia ens està treballant en aquesta direcció i pots explicar una miqueta. És una de les línies d'investigació que tenim al CTM i intentem entendre com l'hidrogen penetra a les estructures i com les fragilitza. I tenim diferents tipus d'assajos, però aquí en concret en tenim un on posem la mostra en una immersió amb una dissolució que genera hidrogen i que entra a l'estructura. I ho fem bàsicament amb peces conformades en calent. És un assaig particular, no? No és habitual, sí, és un assaig a mida. En aquest cas és un assaig a mida, ens adaptem al que ens demanen. Preparat per un client, però fem altres tipus d'assajos. Per exemple, som capaços de determinar si un component o un material ha fallat per hidrogen mitjançant assajos al laboratori de les màquines de tracció, com heu vist abans. I l'efecte de la corrosió el veiem en un altre laboratori, oi? Sí, llavors també tenim potenciometria, un laboratori de potenciometria, on som capaços d'introduir l'hidrogen en diferents provetes i avaluar quin és el contingut d'hidrogen que genera la fallada de la peça. A todo efecto de la atmósfera sobre el comportamiento se le conoce como corrosión, pero la idea que la gente tiene es que es el oxígeno, la humedad, la que produce el orín, pero el hidrógeno tiene su forma particular de corroer al material, ¿no? Fins i tot és més perjudicial. És més perjudicial. Perquè és catastròfica, no es veu, no veus cap fallida inicial a la peça i de cop i volta trenca de manera catastròfica i sense avisar. Pues muy interesante. Passem a veure la part també ambiental, de corrosió atmosfèrica, que també és interessant, és estètica. Vale. Anem cap allà. Anem a l'altre laboratori. Perfecte. Seguimos corroyendo el material y habías hablado de la corrosión atmosférica. Esto es un equipo para ello, ¿no? Sí, exacte. Doncs aquí tenim una càmera anomenada climosalina, perquè podem modificar 3 paràmetres diferents alhora. Podem modificar la humitat, podem modificar la temperatura, anant des de menys 20 graus fins a 60 graus centígrads, i podem fer boira salina. I podem fer la concentració de boira salina que creguem oportuna. Llavors el que ens permet és fer assajos sota estàndards o fer assajos a mida. Per exemple, simular què li passa a un component si estàs en un ambient extrem. Què li passa si està en un desert, què li passa si està en un ambient tropical, etc. Llavors la pots programar i avaluar quin és
materials són més susceptibles a que apareixi la corrosió, per on i així. Ejemplos tenemos aquí, ¿no? De Sí. cómo has corroído. Sí. Lo que se suele ver es el tiempo que tarda en generar una capa. Sí. La resistencia a la corrosión se mide en tiempo para que aparezcan las picaduras. Sí. Avaluem el percentatge d'àrea afectada, després podem dissoldre el tipus d'òxid que tenim i mirar la pèrdua de pes i fer un rànquing de materials i optimitzar bàsicament el material pel servei o per l'organització. I solucions per evitar que arribem a tenir aquest problema que aquí. Exacte. Molt bé. Está bien, o sea, pues sí, muchas gracias. Estamos en el laboratorio de preparación de probetas. ¿Qué entendemos y para qué se hace la preparación de probetas? Sí, fins ara hem vist els assajos mecànics, és a dir, quina és la força, quina és la càrrega que podem mesurar, que suporta les peces que hem estat avaluant, però això no és més que el resultat de la seva composició química, de la seva microestructura, i ens és vital poder-ho observar al microscopi. I abans d'anar al microscopi necessitem preparar-ho, i per això estem aquí. Aquí se preparan probetas distintas de las mecánicas para mirarlas en el microscopio. Són mostres diferents, sí. Tenim màquines diferents i tenim especialitats diferents per poder preparar les mostres. Carles Abad i Manu sois. Sí, bueno, com ha dit en Daniel, fins ara hem estat als laboratoris d'assajos mecànics, taller, podríem dir una mica un tall més a l'engròs. Aquí estem al laboratori de preparació metal·logràfica i anem a fer el tall fi, anem a fer una preparació més fina per poder nodrir els diferents laboratoris amb els que fem l'observació microestructural, ja sigui el microscopi electrònic, microscopis òptics o determinació de propietats mecàniques mitjançant proves de duresa. Tot això requereix un procés previ que la Manu us pot explicar una mica en què consisteix aquest procés. Bueno, aquest procés és, primer s'ha de tallar la mostra, es talla amb aquelles talladores de llac o tronçadora o talladora de precisió, després la mostra s'embacalita amb aquest tipus de resina. Se encapsula con un material plástico que es la baquelita. Exacte, el que volem observar és això d'aquí, oi? Sí, és aquesta mostra. mostra. Aquest tallat ja això ho fa per poder-la manipular. Sí, per poder-la polir millor. Sí. Llavors, un cop encapsulada, es poleix. Automáticamente, es una máquina. Sí. Poses el temps, poses la força i primer es fa un desbast. Que consiste, hay un disco con papel de esmerildo. El que anem a buscar aquí és el que s'anomena un polit especular. És un polit de mirall que si tu mires la peça metàl·lica et veus reflexat. Llavors, amb aquest polit, la Manu després fa un atac químic, que és el que revela la microestructura del material. Primer es comença amb un desbast en paper i després ja passaríem amb els panys. Per fer aquest polit especular que serien aquestes. Que eso ya se hace con un polvo de una micra de tamaño, incluso de menos, de 0,3. Sí, 0,03, que sería el OP1 y el OPS. Entonces ya lo tendríamos listo para hacer el ataque químico y ya pasar al... Aquí es que pulís muchas muestras a la vez o son etapas de tamaño distinto de grano de pulido. Las máquinas que hay es porque tenemos tanto trabajo que tenemos que pulir muchas a la vez o son etapas. O sea, todo el pulido se hace en una máquina, se va cambiando el papel y tal. Entonces que hay mucho trabajo, eso es bueno. Sí, entonces lo podéis organizar en las distintas máquinas. Hacer el pulido, otra el desbaste o hacer todo en la misma máquina, todo. Bueno, la tenemos pulida i atacada. Ara està pulida i hem d'atacar, com bé deia. Si mirem això al microscopi, què veuríem? Veuries tu, veuríem reflexat, no? I el que volem veure és el que hi ha dintre, necessitem atacar-lo. Això ho ataquem. Amb nital, depèn del... Ácido nítrico muy diluido. Reactius químics. Que hace un ataque muy progresivo y lento, porque si fuera nítrico a lo bestia, pues te comías rápidamente todo y no habría discriminación de fases. O sea, hay que diluirlo para que el ataque sea muy progresivo y muy selectivo.
la mostra de cara ens anem a observar el microscopi. Sí. Pues vamos a verlo. Anem a veure-ho. Vale, gracias. Una vez pulida y atacada, venimos al microscopio. Y primero, microscopio óptico convencional, ¿no? Exacte, primer això és la mostra que s'ha preparat al laboratori, ja encapsulada i a punt per mirar, les mostres que hem extret de la peça que hem vist abans, i ara l'Eduard ens farà ens explicarà com procedim a observar-ho. El que fem és col·locar la mostra aquí sobre la platina i ara ja anem a enfocar. Amb diversos objectius, per veure bé l'estructura del material. Això és el que veiem un cop està atacat químicament, perquè com dèiem abans, sense atac químic podríem res. I això que estem veient aquí és l'estructura del material. A quants augments ara mateix? Ara mateix estem a 500 augments. 500 augments. Podríem arribar fins a 1.000 augments per veure-ho millor. Això ens informa, en base a l'experiència que tenim, si la peça és correcta en qualitat, si té la duresa que li correspon, si és com ha de ser, no? Què més podem fer? Perquè tenim un software i podem mesurar coses, oi? Sí, més mirar, podem mesurar. Aquí podem agafar imatges, un cop prenem la imatge, després el que podem fer són diverses mesures, podem fer mesures de longitud, podem fer mesures d'àrees. El que tenim nosaltres el tamany de gra, una miqueta, l'estructura cristal·lina que té, i aquesta forma, la forma que té la vida ens informa de qualitats mecàniques. Ho podem mesurar, no només dir és maco o lleig, sinó que podem dir això fa 25 o fa 59. Exacte. Llavors, a nivell de mida de gra hi ha diferents eines que podem fer servir. També es poden mesurar fases, una cosa que també fem. Molt bé. Llavors, per mesurar fases, li diríem aquí al software quin nombre de fases tenim i llavors ens pot calcular el percentatge de cada una d'aquestes fases en base al que nosaltres veiem. En concret aquí tenim una peça d'estampació en calent i que saps que darrerament ens esbarallem bastant, oi? Sí que tenim una cosa o una altra, no sempre és fàcil de saber si és martensita, veïnita, etc. No, és complicat. Clar, pot variar molt en funció de com s'ha estampat, l'atac també de vegades complica una mica. Llavors és mirar també una mica la morfologia de la peça, com són aquests grans, aquestes estructures. I experiència, no? Perquè n'has vist unes quantes, no? Unes quantes n'hem vist, unes quantes ens hem esbarallat i llavors en base en tot és un compendi de tota la informació que podem recopilar i discernir quines estructures tenim. ¿Qué es lo que hacemos a continuación? Seguiríem amb una... Conocida la microestructura. Coneguda la microestructura, si ens cal més detall aniríem al microscopi electrònic, que és on érem ara, per acabar d'identificar si necessitem més detall alguna característica. Pues vamos, Nemi. Microscopio de barrido electrónico. Suena rimbombante, el equipo es también glamuroso, me imagino que debe ser caro. ¿Qué nos aporta este microscopio para haber hecho esta inversión en su momento de decenas de miles de euros en su momento con respecto a la microscopía óptica convencional, que es más baratita y tal? ¿Qué aporta de nuevo? ¿Qué información extra nos da que lo hace necesario? Podríem dir que venim a més augments, però és una resposta massa fàcil, no? Bé, el microscopi ens aporta informació topogràfica d'alts augments, d'elevada resolució, inclús química, podem saber detalls a nivell de micres dintre de l'estructura. Química de composició química local. Podem informar si hi ha alguna incidència en la peça que ens ha de preocupar, podem quantificar-ho.
En el cas que ens ocupa, de les peces que venim investigant d'estampació en calent, el que és molt important és saber el tipus de fases que hi ha, i en molts casos hem de venir per força de microscopia electrònica. Ara l'Anna ens ha preparat unes imatges d'aquestes peces on veiem amb més detall el que veiem abans a la imatge d'òptica. ¿Qué estamos viendo, Ana? Pues una microestructura vainítica a 5.000 aumentos. Normalmente es lo que intentamos buscar, un elevado aumento para determinar la microestructura de la piel. En el caso del óptico nos habíamos parado en 500, este es un orden de magnitud más de capacidad de poder discriminar la estructura en mucho más detalle. Resolució espaial molt més elevada, etc. Y profundidad de foco, ¿no? Profundidad de camp. O sea, casi tienes una imagen 3D. Y se utilizan las fotografías, que la superficie de rotura es irregular y te permite... L'estudi fractogràfic, exacte, que ens permet obtenir informació topogràfica de la superfície. Que és en concret també una de les particularitats de les peces que estudiem d'estampació en calent és que tenen un recobriment. Com hem vist, en el forn surten a 900 graus i que per tant s'han de protegir de l'atmosfera oxidant del forn i venen recobertes, això. Anna, això que ens estem ensenyant aquí a la dreta, oi? Al centre. És un recobriment això fa entre 10 i 15 micres. Esta parte de distinto aspecto es el recubrimiento, ¿no? Esto es el encapsulamiento y la probeta es esta parte de aquí. Estamos en el borde de la probeta. Exactament. Estem en la superfície de la mostra i el recobriment també ens interessa perquè en el fons el recobriment és el que està en contacte amb la superfície, amb les eines, amb el medi ambient, si hi ha corrosió, que ho veurem més endavant. I també ens interessa de poder saber propietats d'aquest recobriment, que com veieu són 10 micres, és bastant petit. Bueno, siendo indiscreto, diremos que este recubrimiento tiene numerosas grietas. És habitual en aquest procés d'estampació que apareixin esquerdes en el recubriment. Y que se puede ver aquí que el espesor, la amplitud de la grieta, viendo la escala que está, pues es menos de una micra, o sea, se pueden detectar fisuras y grietas que de otra forma serían indetectables. Oi, Anna, que aquí podem identificar diferències de composició química en el recobriment. Les parts més fosques i més clares ens indiquen diferent composició química. Aquesta part d'aquí, més clara, aquesta part més fosca, és diferent composició i per tant podem obtenir informació detallada de la superfície d'aquestes provetes. En alguns casos, com veurem més endavant, ens interessa saber propietats aquí o aquí. Això és una tècnica que veurem més endavant, que hem fet servir aquí a Manresa van desenvolupar. A nivell microscópico, casi nanos. A nivell nanomètric. ¿Alguna probeta más que podamos ver antes de cambiar? Podem veure la fractografia del que he trencat abans, les mostres que s'han assajat al laboratori mecànic i veure quina informació n'obtenim. O sea, los ensayos de fatiga, las fracturas se traen aquí y se analizan aquí. Exactament. Esta es la otra probeta de la que hemos hablado, la probeta que corresponde a una fractura por fatiga, por ejemplo, si no entiendo mal, de esta pieza, prova de fatiga. Sí, el que hem vist abans són assajos de fatiga, en concret estan veient una propagació. El que veurem aquí ara és un altre assaig que hem fet amb una peça també d'estampació en calent, que és el punxonat. Fan servir els forats, fan servir per passar cables o per punts de guia, etc. I si aquesta peça d'automòbil, xassis, etc., rep càrregues amunt i avall, doncs pot trencar per fatiga. El que estem veient és justament en aquests forats on trenca des de l'assaig, quin és l'origen i com podem explicar-ho. L'Eber ens està mirant el microscopi. Explícanos un poco. Sí, en este caso, previamente se sometió a un ensayo de fatiga y crecieron unas fisuras en esta dirección. Ahora estamos justamente en esta zona. En este caso, aunque tenemos relativamente pocos aumentos, la idea es, como decía el profesor anteriormente, es que podemos ver de alguna manera la topología. Entonces, esto nos da una idea de cómo creció y por dónde empezó la grieta o la fisura. En este caso particular, vemos que en esta zona existen una serie de bandas que nos indican el lugar donde empezó a crecer la grieta. Esto significa que empezó a crecer por el agujero y se extendió
de alguna manera hacia las otras superficies. Bueno, entonces en este caso, de alguna manera, fue el crecimiento de grieta por fatiga. O sigui, a veure, l'origen en aquest cas, podem tenir dos tipus d'origen. En el recobriment, no? Sí, a la part superior que hem vist abans, perquè com hem vist hi havia esquerdes, els operadors ens han indicat que hi havia esquerdes, o bé a partir de les parets laterals que s'han punxonat, que estan veient, i que per tant han danyat. En aquest cas concret, com deies, oi? Podem identificar que és el procés de punxonat que origina l'inici de la fallida, oi? Entonces vemos el inicio y, bueno, en este caso sabíamos que es un ensayo de fatiga y entonces simplemente estamos determinando dónde empieza la fisura. Que nos da una idea de cuál es el motivo, es decir, aquí ha sido el punzonado i no el recubrimiento. Per tant, sí que anem al punxonat, que és el que estem investigant, com modificant aquest procés. Y además el aspecto de fatiga te dice que no ha ocurrido de golpe, sino que ha sido un fallo progresivo en el tiempo. Exacto, y que no es culpa del punzonado en este caso. Bueno, yo creo que más o menos con lo que hemos dicho se justifica el extracoste del equipo este de microscopía de barrido electrónico. Ever y Ana, muchas gracias por la información. A todos ustedes. Un equipo tan caro, con una infraestructura tan sofisticada, tiene que justificarse con cantidad de aplicaciones en campos distintos y posibilidades amplias de utilización. Efectivament, aquest és un equip que normalment el podem trobar en centres de recerca més bàsica, però nosaltres el que hem fet aquí al CTM és aplicar-lo en diferents sectors industrials i donar-li realment una aplicació útil. Com a exemples podríem mencionar, a part del sector metall mecànic, amb eines de tall, amb recobriments per diferents eines, podríem dir també que l'hem aplicat amb el sector biomèdic, per implantologia, amb el sector decoratiu, per exemple, amb recobriments que tinguin una funcionalitat decorativa, en el sector de l'oftàlmica, de la microelectrònica, amb el sector energètic, en fi, en qualsevol sector on requerim d'analitzar les propietats mecàniques amb precisió dels materials i dels recobriments, doncs aquest és un equip que nosaltres hem aconseguit aplicar amb èxit. I novament, no és només seguint estàndards, aquí el que fem és desenvolupar assajos. El Jaume i el seu equip es dediquen a desenvolupar assajos que reprodueixen situacions reals i he de dir que no és tan habitual això als centres de recerca. Molt bé, pues, doctor Caro, moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, espero que esta primera visita realizada al CTM la hayan encontrado interesante, no será la última, y espero también que después de haber visto la serie de ensayos de alta tecnología que realizamos en los materiales, pues como yo vuelvan a coger aviones, se fíen de los automóviles, están bien estudiados y están bien diseñados en su mayor parte. Gracias por la atención y hasta la próxima visita que haremos pronto de nuevo al CTM para ver otro tipo de actividades que aquí realizamos.